Tot i haver-se classificat pel grup dels millors de la Nacional Catalana, el Club Hoquei Olot se li presenta una segona part de temporada complicada. Els de Jordi Costa juguen amb el hàndicap dels punts acumulats, i és que la fase present s'hi passava sumant els punts aconseguits en els partits dels equips també classificats. Un dels grans beneficiats és el Capellades, que amb només dues jornades jugades, en aquesta segona fase, ja disposa d'un avantatge molt gran de cares a classificar-se pels play-offs descents i lluitar pel títol. Té 22 punts, 9 més que el segon, el Cerdanyola. L'Hoquei Olot, en canvi, només en suma 6 i ara mateix tanca la classificació, i això que, curiosament, a la primera jornada d'aquesta segona fase va empatar amb el Capellades. És el que hi ha, no podem fer-hi més. La llàstima és que a la primera fase se'ns van escapar alguns punts dels equips amb els que estem ara a la segona fase, llavors anem amb un dèficit una miqueta de punts, jo crec que respecte al joc que havíem tingut i el que havíem aconseguit com a equip, doncs vam treure molts punts a la primera fase, però no els hem pogut arrossegar a la segona. Bueno, cap problema, ja ho sabíem que el format de competició era així i ara doncs hem de pencar encara més per treure més punts i estar a la part de dalt de la classificació. Aquesta setmana el Club Hoquei Olot visitarà el GEC, un partit clau per començar a anar deixant enrere rivals, donat que els gironins només tenen un punt més que els de Jordi Costa.